Molt bon dia a tothom. Benvinguts a la sessió que hem titulat Traiem suc a les dades obertes. En representació del Consorci AOC, em voldria agrair la possibilitat de dur a terme aquesta sessió i sobretot agrair la col·laboració a la Secretaria de Govern Obert, a la Direcció General de Dades Obertes, a Felipe Ruiz de l'Ajuntament de Tarragona, a Leura Vidal de l'Ajuntament de Garcia, a l'Anna Jornet de l'Ajuntament de Miravet, als caps de servei del Consorci AOC, David Pastor i Ferran Ferriol, que tenen una llarga experiència treballant amb dades, i a la Carme Callés de l'AOC, que està fent de videoproductora d'aquesta sessió virtual. Bé, prèviament a ser la directora de l'AOC, he estat alcaldessa i també tècnica en sistemes d'informació, i he treballat justament en extreure dades de diferents fonts, depurar-les i preparar-les per construir indicadors, quadres de comandament, etc. I gràcies a aquesta experiència de combinació del sector públic com a tècnica i alhora electa, puc explicar-vos una experiència real. I és que moltes de les decisions preses com a alcaldessa es van basar en dades que disposàvem del nostre municipi, tant provinent de fonts pròpies, com les que es publiquen en els datasets del Consorci AOC i que s'ofereixen claus en mà als ens locals de manera proactiva gràcies al portal de dades obertes que es troba integrat a la seu electrònica. Ens va mancar un pas més que consistiria en obrir les dades pròpies degudament anonimitzades i publicar-les al portal de dades obertes per tal que la ciutadania les pogués visualitzar i que, a més, aportaria un valor afegit, que és que es podrien automatitzar. Automatitzar, sobretot, la publicació activa en els portals de transparència. Crec que és essencial que prenguem les decisions basant-nos en les dades i en la informació que tenim fins al moment. I també transparentar aquestes dades per generar valor. També confiança per part de la ciutadania i oportunitats de negoci i, finalment, automatitzar tant com sigui possible la publicació d'aquestes dades. Us convido, doncs, a fer una ullada, si no ho heu fet encara, al portal de dades obertes de l'AOC i dir-vos que l'AOC ofereix una gran quantitat de solucions comuns, claus en mà, que us facilitaran la transformació digital. I us deixo amb les presentacions dels casos d'ús reals, que de ben segur us aportaran les ganes de voler treure suc a les vostres dades. Recordar que podeu fer preguntes als ponents mitjançant el xat i, si no ens dona temps al final, el que farem és fer un recull de totes les preguntes i enviar-vos-les per correu a les respostes. Tot seguit, passo la paraula al Felipe de l'Ajuntament de Tarragona, que inicia aquesta sessió pràctica. Moltes gràcies a tothom. Bueno, benvinguts a aquesta jornada per treure suc a les dades obertes. Moltes gràcies, Astrid, per la teva presentació. Llavors, començarem la casa, però l'hem de començar, que és per baix. I primer, a mi m'ha tocat fer un primer tastet del portal de dades obertes. És a dir, veure quines possibilitats té, com està estructurat un portal de dades obertes. Farem referència al portal de dades obertes de Tarragona, que fa 3-4 anys es van subscriure a aquest servei que proporciona l'AOC, d'acord? I estem molt contents i molt satisfets. Llavors, farem un petit tastet, mirarem com moure'ns una miqueta per aquests datasets i al final descarregarem un, farem un petit exemple, molt petit, un Excel facilet, per veure doncs, la primera conclusió a la que podíem arribar a partir d'un dataset, d'acord? Llavors, el primer que farem és anem a fer una cerca d'un portal de dades obertes. En aquest sentit, anem a buscar les dades obertes de Tarragona. D'acord? Per una banda, tenim el portal que ofereix l'AOC com a portal de dades obertes, però nosaltres l'hem revestit una miqueta per fora, de manera que quan tu vas a buscar el portal de dades obertes, tot això que us estic plantejant són idees per si voleu subscriure's a aquest servei o perquè tingueu doncs, diferents punts de vista, d'acord? Després entraran l'Aura i l'Anna doncs, des d'un altre punt de vista, d'un ajuntament molt més petit i amb altres recursos que no passa el nostre, d'acord?
Si vosaltres aneu a través de la web o a través del Google, que he fet jo, a buscar les dades obertes de l'Ajuntament de Tarragona, trobareu una sèrie de seccions per interactuar. Doncs des de, allà on t'expliquen què són les dades obertes i t'expliquen les diferents llicències, un portal per reutilitzadors, d'acord, que te diu les condicions que ha de complir algú per poder reutilitzar aquest catàleg de dades obertes. Una secció molt interessant, sota el meu punt de vista, que és el Participai, on ja han contribuït diferents ciutadans, que és, d'acord, jo veig les dades obertes, però crec que seria interessant una sèrie o un dataset sobre determinats temes. L'últim que hem rebut, per exemple, perquè es fa una idea, és volia un dataset sobre la geolocalització de les places d'aparcament per persones amb minusvalia. En el seu moment doncs, no les van publicar. Clar, en el moment que rebem una petició com aquesta, ens posem a treballar sobre això. I tard o d'hora, doncs, segurament ho aconseguim publicar com així està publicat. Però perquè es fa una idea, aquí hi ha un formulari, ho podeu demanar. A banda d'això, tenim a la ciutat un laboratori d'Open Data, on se fan diferents seccions, diferents jornades sobre dades obertes per reutilitzadors i una comunitat on te pots subscriure per rebre aquestes jornades. El que ens interessa a nosaltres, o pel que estem aquí, el catàleg de dades obertes. Anem a veure les dades obertes que podem tenir a l'Ajuntament de Tarragona. Si veieu, les dades obertes, ara mateix tenim 75 conjunts de dades com a tal. El primer que vull remarcar, per si a cas esteu començant en aquest tema que sigui, és marcar la diferència entre un portal de transparència i un portal de dades obertes, perquè és una cosa que molta gent no té molt clar. Hem de pensar sempre en el portal de dades obertes com un portal de generació de dades per ser consumides, no tan visualitzades com a tal. És a dir, el portal de transparència està pensat perquè el ciutadà pugui entrar i pugui veure en un simple cop de vista determinades dades com en què es gasten els diners al meu ajuntament, per exemple, el pressupost. El portal de dades obertes està més pensat perquè sigui consumit per una màquina. Us poso un exemple de no fa gaire que vam sentir. Jo estic publicant, per exemple, igual que jo a altres ajuntaments, un dataset d'activitats. Com a tal, les activitats tenen una geolocalització i te diuen doncs, demà, dia 11 de març, hi ha una obra de teatre al Teatre Metropol que està a la Rambla de l'Ajuntament de Tarragona. Tot això ho podem publicar en un dataset diàriament. Pues, si jo tingués, per exemple, una empresa de taxis, agafaria aquest dataset i el consumiria cada dia perquè ja sabria on enviar els meus taxis. És un exemple com un altre. Però aquestes empreses i aquestes persones que volen reutilitzar aquestes dades han d'entrar al portal de dades obertes. No estan entrar al portal de transparència. Us he de dir que aquestes 75 conjunt de dades que podeu veure a l'Ajuntament de Tarragona n'hi ha de dos tipus. N'hi ha de conjunts de dades globals amb una feina que hi ha darrere de la OC, molt feixuga, ja us ho puc dir, on només per subscriure't en aquest portal ja tens un conjunt, una sèrie de conjunt de dades que automàticament la OC et proporciona. I vosaltres dieu, va, i com sap la OC? D'on treure les dades del meu municipi? Molt bé, nosaltres estem obligats a informar determinades administracions, com pot ser el Ministeri d'Hisenda, com pot ser la Generalitat, de determinats aspectes del nostre ajuntament o de la nostra entitat. Aquestes dades, la OC, les llegeix d'un conjunt de dades globals i les filtra per al nostre municipi. De manera que, per exemple, si entrem a... a les convocatòries de personal, aquest és un conjunt de dades global proporcionat directament per la OP. Si jo entro aquí, allò que diu és un conjunt que inclou informació de tots els ens locals. El que veuré són les convocatòries de personal del meu ajuntament, l'Ajuntament de Tarragona, com podeu veure. Però no és del tot així. El que passa és que aquest conjunt de dades està filtrat pel meu codi d'ENS, que és aquest. El meu codi d'ENS de l'Ajuntament de Tarragona és aquest, el podeu veure, d'acord? Si jo trec aquest filtre, podeu veure que estan totes les convocatòries de personal de tots els municipis que estan en aquest projecte del portal de dades obertes de l'AOC. I això és genial, perquè són datasets que ens venen ja predonats i nosaltres no hem de treballar sobre ells. Llavors, us fa una idea que si us subscriviu,
tard o d'hora doncs, tindreu totes aquestes conjunts de dades sense haver de treballar. D'acord? Perquè ja us ho donem. A banda d'això, doncs, nosaltres tenim uns quants que nosaltres com a ajuntament hem generat pel nostre portal. Llavors, al final, que trobeu un matxembrat. Són uns quants, vosaltres no sabeu si fins que no entreu si són globals o no, però bueno, només per fer-vos una idea que ja teniu una bona passa donada només per estar subscrits en aquest servei. Com podreu veure, tornem al portal de les obertes, tenim una sèrie de categories per filtrar els datasets que tenen a veure amb ciència i tecnologia, amb cultura i oci, sector públic. Tenim una sèrie d'etiquetes, administració pública, medi ambient, tot això ens serveix per fer una cerca en concret, d'acord? D'una sèrie de datasets, darreres modificacions. En aquest cas, jo volia ensenyar-vos un petit estudi sobre un dels datasets, d'acord? Que és de subvencions. En concret, vull que tots junts fem, bueno, per ell jo, però perquè ho veieu, un estudi sobre quines són les entitats o quina és l'entitat que més subvencions rep del meu ajuntament, de l'Ajuntament de Tarragona. Però qualsevol que tingui aquest portal pot fer el mateix exercici que vaig fer jo amb el seu dataset. Perquè ja us he dit que aquest dataset, o si no us he dit, us ho dic ara, és global, proporciona la OC. Llavors, tenim les concessions de subvencions i ajut. MINHAP, Ministeri d'Hisenda. Entrem aquí. El primer que podem veure és que l'OC compleix amb els seus terminis d'actualització, perquè aquest dataset està actualitzat des de fa 3 dies. Perfecte. I s'actualitza cada 7 dies. Això vol dir que el dia 14 tornarà a actualitzar-se sol. Jo ja no m'he de preocupar d'això. Si entrem al dataset pròpiament dit, veurem una sèrie de dades, els imports, una data de sol·licitud, el títol de la subvenció, l'ajuda, el beneficiari, que sé que s'importa també, i també que sapigueu que nosaltres estem veient aquestes dades. Podem descarregar-nos el dataset, que ho farem ara, o podem tirar de l'API. L'API, per si no ho sabeu, és una manera de llegir les dades d'una forma automàtica. Clar, abans, quan us he parlat que hi ha diferents empreses que llegeixen aquestes dades de forma automàtica, ho fan sempre a través de l'API. Això és el punt del endpoint que es diu que li donen a la màquina o a l'ordinador que llegeix aquestes dades automàticament i genera els resultats. Nosaltres, com som ciutadans, no som màquines, anem a descarregar-nos el dataset i anem a veure aquest estudi que us comentava. Descarrego, aquí mateix, i anem a obrir-lo. Clar, el fet que els datasets estiguin pensats per una màquina té un problema, i és que el ciutadà, quan llegeix això, es torna boig moltes vegades, d'acord? No seria ni la primera ni la rara vegada que es truca alguna persona de la premsa o algú que diu, ostres, m'he descarregat el dataset i no sé exactament què estic veient. Normal. Penseu que el que hem descarregat un CSV, posa aquí, CSV, vol dir coma separated values. Són valors separats per comes. Llavors, el que tenim aquí són registres de dades separats per comes. Veieu? Una coma, una altra coma. Com es pot fer això en Excel? Si us ho considerarà, tenim una opció dintre de dades, que és el text en columnes. I diem que els camps estan delimitats i que la delimitació no és una tabulació, sinó que és una coma. Siguiente, finalitzem. I, màgicament, ja tenim les dades en columnes. Això és molt més visible per nosaltres, com a ciutadans. Ho veieu? Altre problema que tenim, els imports. Els imports que estan aquí estan replicats, perquè una és l'ajuda equivalent i l'altra és l'import, estan en notació amb el punt, per dir una coma. I nosaltres necessitem amb la coma. Hem de modificar aquest import perquè sigui numèric dintre de l'Excel. És a dir, si jo soc una màquina o tinc una màquina que llegeix aquests imports, amb el punt ja m'està bé, perquè és la notació, en realitat, internacional, per dir una manera. Però, clar, el nostre Excel està configurat en castellà o en català. Necessita aquesta coma. Per tant, si jo vull fer aquest estudi de veure quines entitats són les que més reben, el primer que he de fer és modificar aquest import. Tal punt per la coma.
Sí, disculpeu. Ara tenim tot en coma, posem com a valor numèric, no com a, no com a fórmula, i ho convertim tot en número. Ara ja ho tenim com a import numèric. Si veieu, els imports numèrics a Excel s'alineen cap a la dreta i no cap a l'esquerra. Per tant, això ens ho està agafant com a número. Per donar-li una miqueta més de compacte, li diem una moneda i ara ho veiem molt millor. Aquí sí, no té res a veure aquesta columna amb aquesta. Per tant, aquesta, per exemple, la podem esborrar. I com que només ens importa l'import i el beneficiari, perquè volem veure quines són les entitats, podem esborrar la resta de columnes. L'import i el beneficiari. L'import numèric i el beneficiari. Vull que veieu també que quan el beneficiari és una persona privada o una persona particular, que no és una empresa, per defecte la OC ja ens ho dona anonimitzat, amb asteriscos. Llavors, ara ja seria tan fàcil com ordenar-ho, de major a menor, i veiem que les subvencions més grans que hi ha són de 3.750.000 de la Fundació Tarragona 2017. D'acord? Es van fer jocs mediterranis aquí, però aquesta té trampa. Però aquesta no deixa de ser una subvenció que ens arriba del Ministeri i que nosaltres la repliquem, per dir una manera, cap a la nostra fundació. Vale? O sigui, aquesta en realitat no ha sortit de l'Ajuntament com a tal. Per tant, ens quedem amb les següents. I les següents podem veure quin és l'entitat que més diners rep del nostre ajuntament, que concretament és el Gimnàstic de Tarragona. M'he carregat la data, que podria haver-la deixat, però ja veureu que això són diferents anys. Òbviament no estem parlant de que tot l'any és això el que ha rebut el Gimnàstic de Tarragona durant un any, sinó que són 4 anys diferents. Després tenim el Club Bàsquet de Tarragona, Fundació Forma del Treball, i així podríem anar fent. I per aquí ja jo puc concloure el meu primer tastet com a tal, del portal de les obertes, i qualsevol dubte que tingueu doncs la podeu escriure al xat que us ha comentat l'Àstic o que heu vist aquí imprès a la diapositiva d'abans. I si us sembla bé, doncs, jo vaig donant pas al meu company Ferran de l'AOC perquè us expliqui la seva experiència. Moltíssimes gràcies, Felipe. Com sempre, un plaer escoltar-te. A més, doncs, he de dir que en Felipe és un dels que es treballa de manera més activa en el grup de treball en què desenvolupem millores en el portal de dades obertes i ha fet un passeig per tot el serveis que ofereix el seu portal i que, com bé sabeu, estan a disposició de tots els ens amb el portal de dades obertes. Aquí només recordar que tots els ens teniu un portal de dades obertes, els que teniu portal de transparència per defecte el teniu, i aquells que, a més, voleu fer més cosetes, durant el dia d'avui anirem veient doncs, datasets propis i com es treballa, anirem estirant la informació a partir d'aquí, com per exemple ho faran l'Anna i l'Eura després d'aquesta experiència amb el cas concret de dades de l'aigua, però sapigueu que ho podeu sol·licitar, no hi ha cap problema, és a dir, des de l'OC us obrim la porta que carregueu dades pròpies i en aquests moments ja hi ha una quarantena d'ajuntaments que ho estan fent. En tot cas, jo us vull explicar una segona experiència i que també doncs, està basada doncs, en l'interès real que pugui tenir la ciutadania sobre unes dades que estan publicades en els nostres portals. Mireu, us compartiré una notícia de diari, és una notícia real, és una notícia del diari Ara, en què va sortir en el seu moment doncs, aquesta informació. És una mica antiga, és de fa uns anys, però deia, quant deu el teu municipi? 301 municipis catalans augmenten el deute entre tal any i tal altre i es mostren diferents dades. I es mostra un mapa amb la informació de deute per càpita i la notícia doncs explica doncs, quins ajuntaments tenen més deute, quins no, com es retalla, etc, amb gràfiques. No? És un article d'en Roger Tugues on utilitza un component que per mi és molt important i a més aporta molt valor a la ciutadania, que és la imatge del mapa. No? Doncs el que farem en aquesta experiència és donar resposta a aquesta pregunta. Quant deu el teu municipi? Bé, i ho faré en primera persona. En Felip ha entrat a l'Ajuntament seu, a Tarragona. Jo soc de Castellà del Vallès. Doncs d'entrada me'n vaig al portal de transparència de l'Ajuntament de Castellà. És un portal comú. En tenim 1.200 a tot el territori, gairebé tots els ajuntaments, un 90% d'ajuntaments catalans l'utilitza. I per tant, doncs, és un estàndard.
molts de vosaltres coneixereu doncs, aquest portal i si entreu al vostre trobareu que és el mateix. No? En l'apartat del cercador poso endeutament i l'endeutament em porta directament en el mateix portal a l'ítem concret on t'expliquem l'endeutament del municipi. Ara es carregarà i veureu doncs, que hi ha l'endeutament. I a més ja directament el portal em dona informació. Jo sé que Castellar del Vallès l'any 2010 tenia un deute de gairebé 1.000 euros per habitant, l'any 2012 de 24 milions d'euros, gairebé una mica més, 993 euros per habitant, i que ara en aquests moments està a 182 euros per persona i que l'ha reduït a 4.400.000 euros. Molt bé, una evolució interessant. Ara, amb això et dono resposta a una part de l'exercici, que és ser, a nivell de transparència, la informació i les dades d'endeutament del meu municipi amb el temps, perfecte. Però jo m'agradaria poder-ho comparar amb la resta de dades d'altres ajuntaments i veure si això és molt o és poc, si l'esforç aquest de minimització de deute, comparativament parlant, és elevada o baixa. I per fer-ho, com que estem en una sessió de treure suc a les dades, ens anirem a les dades obertes. I com veieu, aquí hi ha dues opcions, descarregar aquestes dades o accedir a totes les dades. Si jo em descarrego aquestes dades, tindré un CSV amb la informació específica que estic mostrant, que és de l'Ajuntament de Castellar del Vallès, però aniré a accedir a totes les dades. I aquí ens porta a un portal que és global i que, a més de ser global, veieu que dalt hi ha la imatge de l'OC, inclou informació per a tots els ajuntaments. Això està així i tots els ens apareixen dels que tenim dades. Trec el filtre i automàticament aquí tenim la informació de tots els ens i per multitud d'anys. Aquesta informació està disponible. Heu vist abans que en Felip us ha explicat l'API per estirar les dades o bé com podem descarregar aquesta informació des de l'enllaç o des d'anar al recurs. Ens mirem una mica els camps que té i veiem doncs, que té camps com l'any, el deute viu, el codi ENS, nom ENS i CENS. Perfecte, ens va perfecte. El descarreguem. Ens està obrint un conjunt de dades que ara el tenim aquí. Ens passa exactament el mateix que li passava al Felipe. Com m'ha explicat, és un CSV, un Comma Separated Values, està pensat perquè hi hagi una interacció màquina-màquina i, per tant, la integració d'aquesta informació sigui més pràctica des del punt de vista doncs, de l'API. Però, és, com ha fet en Felipe, es pot depurar i amb poquet esforç el podem tenir una mica més tractable. El primer de tot, evidentment, és tornar a fer el que ha fet ell, que és passar l'estructura doncs, de fila a columna i posar-ho doncs, en format més entenible pel nostre ull. Eh? I aquí el tenim. Val? Amb això ja podríem fer moltes cosetes. Tenim els ajuntaments, tenim el deute viu, ens passa el mateix que li passava amb ell de la coma, eh? Que la coma americana amb la interpretació doncs, ha augmentat, a la pràctica ha augmentat 6 milions, és a dir, són 19.357, 674.000 a Gramunt, etc. No? Aquest Excel, treballant una miqueta, el que acabarem és fent el mapa que en Roger Tugas a l'ara doncs, va publicitar en el seu moment. Coses que farem. A veure, no entraré ara en el detall de totes les depuracions perquè ja ho ha ensenyat el Felipe i el que intentem fer en aquests tallers i d'experiències és anar avançant i cada vegada més anar posant diferents elements i nous. No? Però, per exemple, una de les coses que farem és dir, tenim tots els anys, pel mapa que jo vull fer em vull centrar en un any en concret, que seria l'últim, el 2020. Arreglaré la columna aquesta, per tant, afegirem columna, farem tota la informació de subtítols. Ara us ensenyaré que ja ho tenim tot treballat. Afegirem també en el codi ENS. El codi ENS és un element interessant. Ens ha ensenyat Tarragona. Veiem que hi ha alguns ENS que tenen 10 xifres i alguns que només en tenen 9. Són els de Barcelona. La importació se'ns ha menjat els zeros. Això és absolutament rapidíssim d'arreglar. Per format de cel·la, ens en anem aquí i automàticament poso que vull que m'aparegui un 0 davant. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I amb això automàticament ja m'apareix un 0 davant. Més elements que hem de fer per tenir aquest Excel treballat. Ascens, a no menys, veureu que no només tenim ajuntaments. Per què? Perquè, com us he dit al principi, és un conjunt de dades global. Per tant, tenim moltíssims ens que no són ajuntaments. Tenim mancomunitats, tenim entitats municipals descentralitzades, consorcis, consells, diputacions, tots aquells que
que informen de l'endeutament, en aquest cas, doncs, en el Ministeri d'Hisenda, perquè nosaltres anem a estirar aquelles dades setmanalment i les carreguem en els diferents portals. I després veiem que tenim el cens de població. Hauríem de fer el càlcul del cens per càpita, per poder tenir una mica això que tenim aquí ja treballat. És a dir, al final de tot, és el mateix Excel que hem vist abans, on només tenim l'any 2020, on el deute viu ja hem fet la divisió i hem arreglat, doncs, com ha fet abans en Felipe, i per tant ja no tenim el milió, ja està arreglat, on tenim els codis ENS amb la codificació correcta, on tenim només filtrat els ajuntaments amb el seu cens i amb el deute per habitant. Per tant, en aquí ja podem fer cosetes. En aquí ja podem veure, per exemple, doncs, l'ordre de menor a major. Veiem que hi ha bastants ens que no tenen deute. Perfecte. N'hi ha d'altres que tenen un deute superior als 3.000 euros per habitant i any. Capolat o Gasa, etc. També són municipis de tamany molt petit. El primer que té un deute superior als 1.500 euros actualment, en data 2020, doncs és, en aquest cas, Castellplatja d'Aro, o l'Ametlla del Vallès, que ja tenen, doncs, poblacions més significatives, no? Inferior a 1.000, el més gran que apareix, doncs, per aquest any, pel 2020, és l'Ajuntament de Lleida. En tot cas, aquesta informació està aquí. Anem a intentar fer el que us ensenyava al principi. La generació d'aquesta informació perquè per la ciutadania pugui ser molt interpretable. Doncs, fixeu-vos, el que farem és carregar aquest Excel tal com el tenim ja aquí arreglat a una eina que es diu Instamaps. I per això me'n vaig a crearé aquest mapa que veieu aquí, però ho faré de zero. Me'n vaig al web, Instamaps. Instamaps és una solució de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, absolutament gratuïta, que de manera molt senzilla i, com veureu ara, permet donar valor a la cartografia i, per tant, generar mapes i generar mapes molt senzills. Jo tinc un usuari, però ho podem fer absolutament sense estar donats d'alta. Me'n vaig a fer el meu mapa i l'eina és absolutament intuïtiva. D'entrada em demana, escolta'm, aquí tenim un entorn que jo el puc canviar en estils, etc, però jo vull posar-hi dades i vull carregar un fitxer. Què carregarem? Carregarem aquest fitxer que tenim aquí, el de l'endeutament per càpita. Aquest el tanco, que és el que m'he descarregat. Anem aquí, carregarem el fitxer. Em diu on el tens? Doncs el tenim aquí, endeutament per càpita. I llavors em diu, i com el vols carregar? Per coordenades, per adreces, per codis? Recordeu l'Excel que teníem? Hi havia un codi, que era el codi ENS. No tenim dades d'adreça postal, ho podríem fer. No tenim X i Y, tenim codis. I quin codi teníem? Teníem el codi que se'n diu un unicat de 10 dígits. Diem on es pot trobar aquest codi i que processi l'arxiu. Automàticament, ara, el que està fent la solució és pujar el fitxer, analitzar, crear les topologies que es diu i pintar-me la informació perquè jo pugui fer cosetes. Ara ja tinc aquesta informació pintada. Quan clico sobre un element, em detecta la informació. Per exemple, he clicat sobre l'Avança i Fornols i té una deute per càpita de 477 euros a l'any 2020. Doncs ara jo, amb això, el que faré serà un senzill mapa temàtic. Ja he carregat les dades, per tant, me'n vaig a estils i per categories. D'aquesta taula, si en tingués més, sortirien més. Aquesta és la que he pujat. Li dic que vull fer un mapa temàtic de 5 rangs, per exemple, semblant al que hi havia aquí. Veieu que aquí n'hi ha 1, 2, 3, 4... N'hi ha masses rangs, al meu gust són excessius, en posarem 5. De quin camp? Del deute per càpita que he creat. I diré que vull 5 intervals. I, per exemple, vull potenciar molt aquells ens que no tenen cap tipus de deute, que apareguin en gris. Els que tenen un deute entre 1 i 150 euros, els que tenen un deute de 150 a 500, són unes franges, doncs, que s'assemblen a les que hi ha en l'anterior mapa, i els que tenen un deute de 500 fins als 2.000, i llavors aquells pocs que estan per sobre de 2.000 que quedin identificats. I, per tant, doncs, aquests els posarem en gris, els de 150 fins a 150 euros de deute ens els posarem amb un efecte una miqueta més rosa. Els que estan entre 150 i 500 ens és una mica més alt, doncs un to més vermellet.
el vermellet més fort i finalment el lila. És tan senzill com fer això. Ara s'està creant el mapa. Aquí tenim el mapa. A més, aquest mapa l'ajustarem una miqueta més perquè en capes doncs, no es vegi la de fons. Perdó, no es vegi la de fons. Així canviarem el fons perquè sigui un fons una miqueta més bonic. I anem a veure la llegenda. Podem ajustar la llegenda, podem canviar tot el contingut de la llegenda, indicant doncs, els criteris doncs, alt, mig, baix, etc. Però en un moment, és a dir, un exercici en el qual doncs, porto poc menys de 10 minuts, tenim generada una informació molt similar al mapa aquest. Aquesta informació, jo ara, que la tinc treballada, si hagués estat loginat, em permetria exportar-la i generar sortides com aquesta que tinc aquí, en què hi he posat un títol, en què hi he posat una llegenda i que, a més, la puc insertar a contingut web com iframe, o enllaçar-la i enviar-la a qualsevol d'una manera absolutament senzilla. I, per tant, doncs, l'exercici que jo volia fer en aquesta segona experiència és veure que les dades aporten un valor i el valor que aporten doncs, pot ser també des del punt de vista periodístic. Pot ser, podem donar una resposta a una informació que l'hem anat a buscar directament en un portal de transparència, en aquest cas l'endeutament, que hem pogut veure la informació des de transparència, que hem pogut accedir a totes les dades de tots els ens. Hem fet l'exemple pel 2020. Haguéssim pogut fer-ho amb més calma, analitzar any a any, fer comparatives, valorar marges entre doncs, i quin ha sigut l'increment 2015-2020, etcètera, etcètera. Però, al final de tot, el que podem és arribar a generar sortides gràfiques molt decents a cost zero i, a més, doncs, de manera ràpida. Per tant, doncs, el meu cas primer ja aquí finalitzaria. I abans de donar paraula al següent cas, dic que ara passaré la paraula a l'Anna i l'Eura. L'Anna i l'Eura són secretaris interventores d'uns ajuntaments molt petitonets que hi ha al territori, concretament de Miravet i de Garcia, i els agraeixo moltíssim l'esforç d'haver volgut entrar en aquesta experiència. Elles doncs, em van dir tant, dic, nosaltres ens interessa molt les dades obertes, però ja ens coneixes, nosaltres som ajuntaments molt petits i fem el que podem. I dic, no, és que pioneres com vosaltres és el que necessitem. Ajuntaments concretament de menys de 600 habitants que estiguin treballant en el motor de les seves dades i de poder generar informació i publicar-la, doncs és una experiència que cal posar en valor i, a més, doncs, que crec que és molt interessant que la puguem compartir. Doncs a partir d'aquí la meva primera experiència. Anna i Eura, moltíssimes gràcies, tot per vosaltres. Bon dia. Primer de tot, donar les gràcies a Ferran. Si m'escolta? D'acord. Bon dia. Primer de tot, donar les gràcies a Ferran i a l'AOC per convidar-nos i Ferran per haver pensat en que nosaltres podíem aportar alguna cosa interessant amb aquesta jornada, amb aquesta sessió. Des de, com s'ha dit al començament, des dels ajuntaments de Garcia i Miravet, intentarem donar resposta a la pregunta de com està la qualitat de l'aigua al nostre municipi. I us parlarem de la importància de saber com està, ja que tenint en compte que a tots els municipis es fan analítiques d'aigua durant tot l'any, creiem que tenir aquestes dades i poder-les posar a disposició dels ciutadans en format de dades obertes és molt interessant. A més, coincideix en que els dos ajuntaments, que com bé ha dit abans Ferran, són molt petits, durant l'any passat van entrar peticions d'accés a la informació pública en relació a la qualitat de l'aigua. Primer de tot, per al tractament d'aquestes dades, cal veure si aquestes les genera l'Ajuntament o venen d'una empresa externa. En el cas de les analítiques, totes aquestes dades, sigui una empresa o una altra, però són externes, no es generen des de l'administració. Llavors, el primer que hem de fer és demanar aquestes dades a l'empresa que s'encarrega de fer les analítiques als nostres municipis. Amb el tema de l'aigua hem tingut dos casos ben diferents. A Garcia, que és on treballo jo, no hem rebut la informació per poder ser treballada en format de dades obertes. L'empresa, de fet, no sabia ni de què els hi parlàvem, però sí que han mostrat molt interès. Han demanat ben bé de què es tractava i estan treballant amb això. A Miravet, en canvi, és l'oposat. L'empresa que fa les analítiques els ha dirigit a una plataforma d'accés
on mitjançant un usuari i contrasenya han pogut accedir a totes les dades i han pogut descarregar en diversos formats el fitxer on consten les analítiques d'aigua. Tot i que les dades que els hi van facilitar ja eren molt completes i es podria haver descarregat directament en format CSV, que és el que abans us han ensenyat tant Felipe com Ferran al mostrar els processos que s'han anat fent, es va descarregar també en format Excel perquè hi havia uns dels camps bàsics que han de constar, que és el codi ENS i el nom ENS, que allí, que, evidentment, en les dades que envia l'empresa no hi són, s'havia de posar i, a més, també interessava posar les dades de geolocalització que són necessàries per poder crear un mapa que mostri els punts on s'han realitzat les mostres. A més, també hem afegit un camp, on poder referenciar els objectius de desenvolupament sostenible. En aquest cas concret és el ODS Objectiu 6, que és el d'aigua neta i sanejament, perquè la finalitat d'aquest ODS és promoure l'accés universal, equitatiu i a un preu assequible a l'aigua potable i als serveis de sanejament i higiene adequats. Alhora promou la gestió eficient i sostenible dels recursos hídrics, la millora de la qualitat de l'aigua i el consum responsable d'un recurs valuós i essencial per a la salut humana. Com que és un tema que interessa molt potenciar-lo, la OC desenvoluparà una petita millora que permetrà classificar en origen els conjunts de datasets segons ODS i això permetrà fer cerques utilitzant aquesta etiqueta. Un cop feta aquesta introducció, ja tenim tots els camps necessaris. Llavors es fa la càrrega de dades al portal de dades obertes de l'AOC. Tot i que hi ha ajuntaments que ja ho tenen automatitzat, als nostres ajuntaments, que pel tema de que, és això, de que són petits, no s'ha pogut fer tot el procés automàtic i, de moment, la càrrega de dades al portal de dades obertes es fa de manera manual. En aquest punt, també seria, en aquest cas, que venen les dades d'una empresa externa, seria molt interessant que les empreses, que són les que generen les dades, s'encarreguessin també de crear els fitxers de manera automàtica. Així l'automatització seria plena, perquè les empreses no només generarien els fitxers, sinó que també els haurien de deixar a l'FTP corresponent i això permetria l'actualització de les dades sense que hi hagués d'intervenir l'Ajuntament. Tot i que l'Ajuntament de Garcia, al no disposar de les dades, encara no ha pogut treballar en aquest tema, l'Ajuntament de Miravet ja ha creat un ítem al portal de transparència que permet veure la informació que prèviament han pujat amb un dataset al portal de dades obertes. Aquest ítem no és un dels ítems obligatoris per la normativa, però s'ha creat a l'apartat Estat dels serveis, on també apareixen informació com la contaminació de l'aire o les incidències de trànsit, entre altres. Tot seguit, us ensenyarem tres webs perquè pugueu veure de què us estem parlant. Ho esteu veient ara? Ara què és? Vale. En primer lloc, veieu, és el portal de transparència de l'Ajuntament de Miravet, com us hem dit. Aquí podeu veure que els diferents camps que han posat a partir del dataset. Vale? Podeu veure diferents camps de les analítiques. Vale? És una visualització molt senzilla d'aquest dataset que han posat al portal de dades obertes, però podeu veure que es pot filtrar una mica la informació per tal de saber alguna dada concreta. Per exemple, ficat un camp on apareixi incidències o no, o, si us interessa, per exemple, algun paràmetre en concret de l'analítica, com per exemple serien els clorurs, podeu veure quins són els resultats dels clorurs en diferents punts de mostreig. Una altra, a partir de la mateixa pàgina, podem accedir directament al portal de dades obertes. S'està carregant. Són municipis petits i, a vegades, internet costa una mica de carregar. Ara. Vale. El portal de dades obertes, com us han explicat a les ponències anteriors, se pot descarregar tot el dataset sencer en tots els camps, que n'hi havia més que la visualització d'abans,
o en el cas de Miravet el que han fet és una petita visualització utilitzant les dades de geolocalització. Aquesta visualització l'han fet en l'Instamap, que com us ha dit Ferran abans, és una aplicació gratuïta de l'Institut Cartogràfic de Catalunya. A veure... Ho sentim, però s'està carregant. És una visualització molt senzilla que l'han fet en aquesta aplicació gratuïta que mostra els punts de mostreig. I si cliquem damunt d'alguns podem veure les diferents analítiques que s'ha... els diferents paràmetres d'anàlisi. Vale. A partir d'aquestes dades obertes, el que us volem ensenyar, perquè sigueu conscients del potencial de disposar aquestes dades en un portal de dades obertes, amb el permís de Felipe, que és el responsable de la gestió del portal de dades obertes de l'Ajuntament de Tarragona, us ensenyem el seu portal, perquè veieu com, a partir d'unes dades bastant similars a les que té l'Ajuntament de Miravet, ells han fet un quadre de comandament a través del Power BI, que s'està carregant també. Sí. Els ajuntaments grans permeten que tindre molts més recursos poden fer visualitzacions molt més interessants. Si entreu al portal de... no sé si es podrà carregar, però si entreu podreu veure una visualització molt interessant. Perdoneu, que han fet. Va molt lent això. Ara. Molt bé. Vale. Aquest és el aquest és el quadre de comandament que han fet a Tarragona. Les dades són bastant similars, però ells han fet una visualització molt interessant i molt per al ciutadà. Aquí se pot filtrar per diferents paràmetres, per punts d'ubicació o per qualsevol altra dada que us interessi. Com heu pogut veure, aquestes dades estiguin al portal de dades obertes facilita molt la seva reutilització i també permet la incorporació de recursos de visualització, com heu pogut veure al portal de transparència de Miravet o al portal de Tarragona, que fan que la informació sigui molt més atractiva per al ciutadà. Bé, molt bon dia. Moltíssimes gràcies, Anna i Eura. Suposo que heu tingut un petit problema final a nivell tècnic de cobertura, però, sincerament, jo crec que l'explicació que heu fet ha sigut molt clara. És a dir, heu treballat des del punt de vista del vostre portal de dades obertes, que en aquest cas doncs, és un portal que us permet carregar dades pròpies. Heu agafat les dades de qualitat de l'aigua, que a més heu hagut d'anar a buscar a la companyia d'aigua doncs, de Tarragona, heu estirat la informació, l'heu publicat i no només l'heu publicat, sinó que fins i tot heu fet una altra cosa, que ha sigut arribar a generar doncs, gràfiques, en aquest cas un mapa, per tant, doncs, una feinada. Només felicitar-vos. En tot cas, també és molt interessant la reflexió que heu fet al final, de dir que sou ajuntaments petits, evidentment, doncs, exactament, mentrestant parlàveu, Miravet 685 habitants i Garcia 535, arribar a tenir aquesta informació en el portal amb dades actualitzades doncs és realment doncs una gran notícia, no sou pioneres en tot plegat. I ensenyar el que fa en Felipe de Tarragona, doncs evidentment és el pas següent. Aquí també és molt important l'ajut d'entitats supramunicipals que us puguin doncs, donar un cop de mà des del propi Consell Comarcal, que ja està treballant molt. El Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre és molt, molt proactiu i sobretot en tema de dades obertes ser de primera mà que ja està treballant per poder donar aquest suport, però també diputacions, AOC, etcètera, aquí estem. En tot cas, seguint una mica enllaçant amb la meva experiència, jo faré una segona experiència que va una miqueta més enllà a la primera que he fet. O sigui, si hem ensenyat el portal a la primera, jo després, en el meu cas, he agafat una estructura d'un CCB doncs, que ja en Felipe havia treballat i hem arribat a generar el mapa. Després l'Eura i l'Anna han explicat una experiència amb un dataset propi, és a dir, un dataset d'aquests que no oferim per defecte des de l'OC, sinó que és un dataset propi que la ciutadania doncs pot consultar i que són dades de qualitat de l'aigua que estan, en aquest cas, a Miravet i a Garcia, també a Tarragona, però puntualment al territori. Però és un dataset que ells han pujat, un conjunt de dades que elles han pujat. Doncs jo ara faré, seguint amb el concepte de medi ambient, una
un altre cas pràctic i també em basaré doncs en un ajuntament, no? A Castellà, no? Castellà del Vallès, té uns pressupostos publicats, ara entrarem al portal i els ensenyarem, i té uns pressupostos publicats i tenen unes inversions i unes despeses, van unes despeses doncs anualment en medi ambient. Ostres, com sé si aquestes despeses que fa el meu ajuntament en medi ambient, comparativament parlant, són altes o són baixes? Puc saber quins són els ajuntaments que més inverteixen en medi ambient al territori? Puc saber com està el meu municipi vers la meva comarca? Són dades que molt fàcilment les tenim. Per tant, el que hem de saber és tractar-les. I mireu, d'entrada us compartiré un altre cop, em torno a posar, en el portal de Govern Obert i Transparència de l'Ajuntament de Castellà. En aquest cas, abans he anat a endeutament, ara me'n vaig directament a pressupostos, des de gestió econòmica, puc anar a visitar l'ítem pressupost. A l'ítem pressupost ja en dona una informació de partida interessant que ara s'està a punt de carregar, que em permet navegar una mica sobre aquesta pregunta, no? De dir, què inverteix el meu ajuntament en medi ambient? Doncs veieu, aquí doncs, ja ho farem una miqueta més gran, perquè suposo que us anirà bé. Aquí ja tenim una informació, per l'any 2021 em dona una informació per àrees de despesa, de diferents conceptes, serveis públics, actuacions de protecció i promoció social, actuacions de caràcter econòmic, etcètera, etcètera. No? Jo puc navegar, per exemple, en serveis públics bàsics, que hi destina un 33% de l'àrea de despesa, em dona un segon nivell on em diu, i d'aquest 33%, gairebé la meitat és en benestar comunitari, un 23% en habitatge i urbanisme, i un 10% d'aquest 33% en medi ambient. Vaig aquí i sí, ja tinc la dada que volia, uns 33 euros per persona anuals en medi ambient, 50% en parcs i jardins, 50% en administració general. Doncs Castellà del Vallès l'any 2021 va invertir 33 euros per persona en medi ambient. Perfecte, o sigui, el portal de transparència m'està donant una informació interessantíssima sense haver-me de moure d'aquí. Però vull anar una miqueta més enllà, perquè jo vull poder veure aquesta dada comparativament parlant amb la resta de municipis. Per tant, m'aniré, com hem fet l'altra vegada, a totes les dades. Totes les dades em carrega aquest conjunt de dades, que és el pressupost econòmic i per programes detallat dels darrers anys i, com ha ensenyat abans en Felipe, filtrat en aquest cas pel codi d'ENS, que és el codi ENS Ajuntament de Castellà. Traiem els filtres per deixar-ho net i polit i veureu el volum que té aquest conjunt de dades. És un volum enorme, és a dir, és un volum que inclou el pressupost econòmic i per programes de tots els ens que informen, en aquest cas, a la Generalitat i que nosaltres podem estirar i publicar en els seus portals i fer aquestes gràfiques de manera automàtica pels seus portals, que té moltíssims camps. De fet, anem a filters i podem veure els camps que té. Any, exercici, tipus, partida, classificació, codi, nivell, descripció, etcètera, etcètera. Codi ens, important, i de descripció. Aquest camp descripció és el més important per mi perquè ens dirà les inversions en medi ambient. Però bueno, veieu que és molt gran. El fet de que sigui de més d'un milió de registres ens afecta en la descàrrega Excel. Farem una petita experiència en la qual no utilitzarem Excel, sinó que utilitzarem Power Query, que és com una ETL, és una eina que ens permetrà extreure, transformar i carregar aquesta informació que és nativa d'Excel i que ens permetrà fer aquest exercici. Dels filtres, no tenim la població i això és un inconvenient. Necessitem el cens de població. Llavors, el cens de població el tenim i el tenim disponible. Us explico la trampa, però que ho sapigueu per tots, a qualsevol portal de transparència dels que nosaltres publiquem, hi ha un ítem a informació institucional i organitzativa que és dades generals de l'ENS. I aquí tenim moltíssima informació associada a aquell ENS. Informació que podrem creuar, que podrem vincular i que podrem aprofitar. Ara està obrint aquest ítem de dades generals de l'ENS i, per exemple, pel cas de Castellà, veiem que un camp és el cens de població. El tenim aquí. Per tant, aquest camp sabem que el tenim. Anirem a les dades, accedirem a totes les dades i el deixarem preparat. Traurem el filtre de Castellà i aquí tenim totes les dades i aquí, en els filtres, ja heu vist que tenim el cens. Està per aquí, eh? Aquí. El codi ENS per una banda i el cens de població.
Aquí el tenim, d'acord? Per tant, el deixem aquí guardadet i començarem a treballar. Hem dit que començaríem per descarregar-nos aquest... Si ens descarreguem aquesta informació, ocupa més de 500 megas, són moltes files. Fem una cosa més peregrina, que és anar a Excel. Però Excel, en blanc, entrem a Excel. Val? I Excel té una funció que fa aquesta capa de que permet doncs, treballar de manera més potent, que se'n diu Power Query. Val? Ens anirem a Inici, ens anirem a Dades i ens anirem a Obtenir dades. I aquestes dades, aquí ens permet iniciar l'editor de Power Query. Ara ja estem amb una peça que té Excel, que es diu Power Query, que ens permet treballar de manera molt potent tota la lògica de negoci d'extraure la informació, transformar-la i carregar-la. Està a zero consultes, no hi tenim res, i ens anirem a un nou origen. I dintre del nou origen, web. Recordeu que us he dit, guardem-nos les URLs. Aquí tenim el nostre origen i aquí tenim aquesta URL, que és simplement on tenim aquest CSV, copiem aquesta dada, ens en tornem a l'Excel i la carreguem. I la carreguem a Power Query. Power Query ara ens permetrà fer moltes coses. Aquí ens la visualitza, ja ens ha carregat correctament les dades, els imports, la coma americana, etc. Tot carregat, acceptem i ja la tenim aquí carregada. Molt bé, aquí veiem tota la informació. Estem veient la informació, no estem a Excel. Acabem d'ajustar-la, treballem-la. Hem dit que volíem la informació de la inversió en medi ambient per un any en concret. Havíem dit l'any 21, doncs filtrem-ho per aquí. Ara tenim molts ENS. Veieu? Tenim agències de desenvolupament, etc. Volem els ajuntaments. Doncs anem a fer un filtre de texta i només ens fixem en els ajuntaments. Filtrem ajuntaments. En aquests moments tenim informació del pressupost només per ajuntaments. Tenim tot el pressupost, per tant, totes les partides. Anem a descripció i filtrem, perquè jo el que vull és saber què es gasta en medi ambient només. Per tant, filtrem per medi ambient, que a segon nivell té l'administració general i la protecció i millora del medi ambient. Perquè la gràcia és que els conceptes pressupostaris són comuns i la càrrega és igual per qualsevol ajuntament. Per tant, en aquests moments ja tenim una taula on tenim la inversió per medi ambient que té qualsevol l'import en despesa de medi ambient de qualsevol ajuntament. I a més la podem ordenar d'ordre descendent i podem veure ja la primera aproximació a les dades a nivell d'imports i a nivell de quina inversió hi ha. No? És evident que Barcelona és qui més gasta. Després l'Hospitalet, Terrassa, Sabadell, perquè quantitativament són els que tenen més recursos. Molt bé, tenim una primera informació i aquí podríem trobar castellà i veure comparativament com està, però ens falten aspectes. Per exemple, no sabem, per trobar castellà no el podem comparar amb província, no el podem comparar amb comarca, no tenim aquestes dades, però també ens faltava la població, us en recordeu, per poder fer l'eina de vincle. Llavors, com que ens falta la població, aquest d'aquí en direm, li canviem el nom i li direm despesa en medi ambient. Aquesta és la nostra primera font i anem a buscar un nou origen. Un nou origen que també estarà en un web i en aquest cas, quin serà? Doncs l'altre conjunt de dades que us he comentat, el de dades generals de l'ENS, on hi havia la informació del cens. Aquest d'aquí, copiem aquest enllaç, ens en tornem al nostre Excel i carreguem aquesta informació com una segona taula. Ens indica, ens mirem si tot està bé, li diem que endavant i ja tenim una segona taula. La ETL ens permet treballar amb diferents taules. En aquest cas, si voleu, ja li canviem el nom aquí i li diem cens de població. Molt bé, tenim el cens. Llavors, tenim una taula molt completa que té molts camps interessants. Aquí es van carregant. Podem aprofitar els que volem, però jo ara el que faré és combinar consultes. Me'n vaig a la despesa en medi ambient i li combinaré una consulta i li dic, és que d'aquesta taula a mi m'interessa que amb el codi ENS agafis la informació que tinc
em relliguis la informació, em puguis comparar amb la que aquí tinc també com a codi ENS, que és la mateixa estructura. Anem a buscar el codi ENS. Aquí el tenim. Ai, que m'he passat. Aquí. Per tant, carrega'm, fes-me una join, utilitzant el codi ENS com a camp sensible per poder unir les dues informacions. M'està fent aquest treball. Veieu aquí la informació exactament del que està fent. La gràcia d'aquesta ETL integrada directament amb estic a Excel, eh? És que vas veient les sentències que està fent. Ara, d'aquí un moment, quan acabi de fer el creuament de tota aquesta informació, em donarà la vista del resultat. Aquí ho tenim. Aquí tenim la join feta, val? I a més, si us fixeu, em diu, ep, està en verd, què vols escollir d'aquí? Anant a aquest botonet d'aquí, m'obre exactament tots els camps de la segona taula de cens de població i jo li dic, no, mira, a mi m'interessa la comarca, la província i el cens. I a més, li dic que m'utilitzi el nom original a la columna, li dic acceptar i automàticament ara m'està convertint i m'està creant aquesta informació en una única vista i a despesa en medi ambient m'afegirà aquestes tres columnes i aquí ja ho tinc. Tinc la comarca, la província i el cens. Perfecte. Doncs ara amb despesa en medi ambient fem una cosa més ja que hi som. Afegim una columna. Anem a agregar columna i li dic fes-me una columna nova i aquesta columna vull que es digui despesa en medi ambient per càpita 2021. I a més, això serà, per tant, serà la despesa, que és l'import, dividit pel cens. Li aplico i m'està creant una columna nova en aquesta transformació en la qual m'afegirà ja el càlcul fet de tota aquesta informació. Aquí la tenim, despesa per càpita. Per tant, ara ja sé que Barcelona era qui més gastava aquest import, però és que sé que són 43 euros per habitant. Sé exactament tota aquesta informació i això ara ja, amb tota aquesta informació, jo ja m'emporto. Ai, perdoneu que ara he fet una... no volia fer aquesta operació. L'eliminem. Ara jo ja el que vull fer és anar-me'n, guardar i anar cap a Excel, que se m'emporti tot cap a Excel. Tarda una miqueta, està important les dades, me les està important tal com les veu, val? I, per exemple, ja m'ha importat el cens de població, que era una fulla, i aquí tinc la informació del cens, ho tinc amb Excel, i m'està treballant la càrrega de la despesa en medi ambient. Veieu que està aquí carregant? Està carregant i tardarà poc més d'uns segons i tindrem tota la taula aquí muntada. I això ja ho tinc amb Excel. A partir d'aquí puc pintar un mapes, puc generar taules dinàmiques, puc fer qualsevol tipus d'explotació i molt ràpidament donar resposta a la pregunta que m'havia fet al principi, que era, i castellà, com està respecte a la comarca? Ara ho veurem d'aquí uns segons, tarda al voltant de 30 segons la importació i, per tant, doncs, està a punt d'acabar. I veureu doncs, que un cop a Excel puc donar resposta a tot plegat i, a més, puc jugar doncs, amb tot el conjunt d'eines que hi ha més enllà d'Excel. Aquesta ETL que us he ensenyat del Power Query també permet estirar dades de Power BI i dades d'altres bases, dades que hi hagi doncs, disponibles, però la gràcia és aquesta. Et permet extraure una informació, l'he agafat d'una URL, transformar-la i aquí tinc tota la informació i llavors jo, en aquest cas, veig la informació per càpita, dic a veure quins són els ENS que inverteixen més a Catalunya. Doncs veieu, tenim que Gisclareny inverteix més de 1.000 euros per persona. Va tenir una subvenció el 2021 de 30.000 euros, en medi ambient ho té en el pressupost i clar, són 27 persones, 30.000 euros, 1.111 euros per habitant d'inversió en medi ambient, en aquest cas despesa. Aquí veiem que ajuntaments petits tenen volums molt alts, val? Però la meva pregunta era, i castellà, és a dir, el meu municipi, com està respecte a la comarca? Com que he importat el camp comarca, me'n vaig ràpidament aquí, ja sé que és el Vallès Oriental, ai, Occidental, i aquí veiem la inversió en medi ambient que hi ha a la meva comarca i castellà el tenim aquí, amb una inversió de 33 euros per habitant, una despesa de 33 euros per habitant l'any 2021,
bastant lluny d'altres. Doncs, no? En David, que és de Palau, ja ens explicarà després com ho fan. Però, en tot cas, ha sigut d'una manera, ràpida. Hem pogut doncs, mostrar una informació que estava vinculada, en aquest cas, al portal de dades obertes, començant per transparència, anant al portal de dades obertes i anant fent extraccions. En 15 minuts hem pogut veure quin és realment la despesa en medi ambient del meu ajuntament i l'he pogut comparar amb dades de Catalunya, amb dades de la comarca, amb dades de la província i tinc les dades preparades per fer el que vulgui, mapes com els que us hem ensenyat abans. I a partir d'aquí s'ha acabat l'experiència que jo us volia traslladar. Hem fet ja bastantes proves també de transformacions. Ara ja seran, a partir d'ara, el que farem seran dues experiències més, que seran més qualitatives, ensenyant resultats de coses que es poden fer amb aquestes dades, que ja hem vist que hi són, ja hem vist que són fàcils de tractar i que, a més, doncs, poden aportar molt de valor. I ara li deixaré la paraula a en Felipe, perquè amb tot el seu conjunt de dades pròpies, no les de subvencions o les de medi ambient, amb dades pròpies, ens ensenyarà doncs, com està a nivell demogràfic la ciutat de Tarragona. Moltíssimes gràcies, Felipe. Tot per tu. Gràcies a tu, Ferran. Molt instructiva la experiència que has compartit, perquè són eines que moltes vegades ni sabem que tenim. Tothom té Excel, però moltes vegades a Power Query no acostuma a tocar a tothom. I és una eina que tenim i moltes vegades fem servir. Tal com diu Ferran, fins ara hem entrat en diferents datasets i hem estat fent diferents transformacions. La meva va ser molt senzilla, punts i comes i transformar columnes en text. Ferran ha entrat molt més a fons amb Power Query, fins i tot l'Anna i l'Eura us han ensenyat com fer un petit mapa i les seves experiències. Clar, jo ara volia entrar una miqueta en què veieu el resultat de totes aquestes transformacions i conversions, d'acord? De la mateixa manera que l'Anna i l'Eura us han ensenyat com ho tenim muntat en quant a la qualitat de l'aigua, heu vist, no? L'Ajuntament de Tarragona doncs, té una mena de quadre de comandament on tu pots filtrar i pots veure la qualitat de l'aigua en determinats punts, en determinats elements químics, en determinats aspectes, d'acord? Us vull ensenyar altres maneres de visualitzar aquestes dades obertes. I per això us compartiré la pantalla i us ensenyaré alguns dels exemples que tenim a l'Ajuntament de Tarragona. En aquest cas, us parlaré de conjunts de dades relacionades amb la demografia. D'acord? Nosaltres tenim la demografia de la ciutat de Tarragona, el nostre aplicatiu, i d'aquí traiem determinats datasets. Si recordeu, al principi us vaig explicar que hi havia dos tipus de datasets. Els globals, que ens proporciona directament l'AOC, i els que gestionem nosaltres mateixos. Aquests serien del segon conjunt. Són dades relacionades amb la demografia. Si entrem, per exemple, aquí a la demografia, veureu que hi ha diferents datasets. Indicador de població per sexe, edat, nacionalitat, directament per sexe, que no deixa de ser nacionalitat, històric d'altes a la ciutat de Tarragona, històric de baixes, canvis de domicili, això ja, l'atur per sexe, les emissions administratives. Són una sèrie de dades que hem pensat que en el seu moment van publicar. Moltes d'elles responen a una petició. D'acord? Ara us explicaré un secret. Nosaltres a l'estiu, per exemple, a Tarragona, tampoc no hi ha moltes notícies que donar si ets de la premsa del diari de Tarragona, en aquest cas. I moltes vegades les notícies que surten venen relacionades amb la demografia. És a dir, l'estiu és el moment en què la gent que treballa a la premsa més consulta aquests conjunts de dades, perquè necessiten alguna font de dades, alguna notícia. Si veieu, aquest estiu doncs, ha sortit que hi ha un envelliment en determinades seccions. Llavors, moltes vegades en aquestes peticions nosaltres generem aquests datasets perquè ho puguin mirar. I a partir d'aquestes dades obertes podem generar diferents visualitzacions. No només ens podem quedar amb la taula de dades. El Ferran us ha ensenyat fa un moment com fer un mapa, un Instamap. I ara, després de la meva experiència, vindrà el David que us ensenyarà una miqueta de Power BI. Llavors, vull fer un petit repàs per diferents eines que fem servir. Nosaltres, com a Ajuntament, fem servir diferents eines de visualització. Hem de diferenciar entre les eines de lliures o gratuïtes o les eines que són de pagament. En tot cas, hi ha determinades eines que, sent lliures, tenen les seves limitacions. Us poso un exemple. El mateix Power BI, que després tocarà el David, bueno, jo també us ensenyaré un parell d'exemples, és una eina gratuïta si les dades que publiques són públiques. Valga la redundància. Vol dir que en el moment que tu vulguis fer un quadre de comandament amb dades privades, llavors hauràs de pagar llicència.
Com que ara mateix ho fem servir pel portal de les obertes i les dades són públiques, no tenim cap problema. Vam veure un exemple. Primer començarem per un servei que tenim nosaltres com a Ajuntament, que és el Geoportal de l'Ajuntament de Tarragona. El Geoportal està alimentat per una eina que aquest, en aquest sentit no és gratuïta, sinó que és de cost, bastant cost, la veritat, que és l'ArcGIS. És una eina que és un GIS i que és capaç de geolocalitzar diferents dades. A partir de les dades que tenim introduïdes de la demografia, per exemple, el primer que vam fer quan va començar la pandèmia, fa un parell d'anys, és fer aquests dos quadres. Bé, si veieu, hi ha diferents mapes, no? Mapes de comptatge de terminals, de transport públic, a prop de mi, reserves d'estacionament, equipaments d'instal·lacions, però com que ara estem parlant de la població, ens centrem en aquestes dues. Va pensar que seria una bona idea publicar un mapa de la distribució de la gent gran a Tarragona. Anem a veure-ho. En realitat, no és un mapa com a tal, que també ho és un mapa, però això és un quadre comandament. Un quadre comandament són diferents elements dintre d'una mateixa pantalla que interactuen entre ells. Molt bé. Aquí tenim les dades. Les tenim repartides per districtes i seccions censals. Podríem haver-ho dividit per barris, podríem haver-ho... Però, bueno, vam decidir en aquell moment dividir-ho d'aquesta manera. Podem veure aquí la distribució per edats de la nostra ciutat, la quantitat de persones, un petit gràfic amb la distribució una altra vegada, percentatge d'habitants de més de 65 anys. I ara és quan entrem més a fons dintre d'aquest mapa i veiem que, per exemple, això, que és la part vella de la ciutat, és la més fosca. Què vol dir més fosca? Doncs que hi ha més d'un 25% de ciutadans de més de 65 anys. Per tant, hem de deduir que la part més sensible, alhora, quan vam estar totalment confinats, era la part vella de la ciutat, on hi havia més gent de més edat. I això va servir per repartir els serveis d'una manera o d'una altra, segons com ho consideréssim. Però aquest mapa va ser de molta utilitat. I és un exemple que us estic posant. Què més podem veure? La mateixa manera que us he ensenyat al Geoportal, podem anar a, per exemple, la quantitat d'estrangers que viuen a la ciutat de Tarragona. Això que esteu veient és un petit quadre de comandament fet amb Power BI. Però, per exemple, tenim una altra eina que podria ser Tableau, que funcionaria igual, que és molt semblant a la que us he ensenyat a Ferran fa un moment en quant al pressupost. Podem veure per quadres la quantitat de persones per nacionalitat que viuen a Tarragona. Òbviament, hem exclòs les persones que provenen de l'estat espanyol, i ens queden les persones de fora, Romania, Marroc, Colòmbia. Òbviament, aquests quadres que són tan petits no ens caben, però en el moment que fem clic ja ens surt aquí. Hi ha 23 persones de Noruega vivint a la nostra ciutat. En un simple cop de vista, pots veure quines són les nacionalitats que més hi ha a la nostra ciutat. És un altre exemple. Què més tenim? Amb el mateix Power BI podem generar un mapa. És molt més visualitzador. Això que esteu veient són exactament les mateixes dades. Obriré una finestra nova perquè vegi més gran. Les mateixes dades que esteu veient, que estàveu veient aquí, amb el quadre aquest. D'acord? Però així queda més xulo. La rodona és... La grandària de la rodona va en funció de la quantitat de gent que hi ha. D'acord? Doncs, òbviament, la rodona més gran són la gent de Marruecos, però que sapigueu que tenim 312 persones de la Índia vivint a la nostra ciutat. Una altra manera de veure aquestes immigracions que hi ha a la nostra ciutat. Ara us ensenyaré un altre gràfic que també té a veure amb això i que acostuma a ser molt cridaner. A la gent li agrada molt. Aquest és l'indicador de població per nacionalitat que hem vist abans. Aquests dos són els gràfics que us he ensenyat i vull que veieu aquest. Aquest és molt xulo. Acostuma a agradar molt. Veieu? És una carrera. A mesura que van passant els anys, la ciutat de Tarragona te va dient quines són les persones i la nacionalitat que van guanyant. En aquest cas, els romanesos faran un sorpasso als colombians d'aquí un parell d'anys, perquè és així. I com que és un diagrama dinàmic, acostuma a agradar molt. No sé vosaltres, però jo moltes vegades me quedo mirant com si fos algo espectacular, però és molt xulo. I ho hem fet amb una eina que es diu Flourish. Flourish, de la mateixa manera que hi ha el Power BI, és una eina online molt fàcil de fer servir,
però que sempre has de publicar amb dades públiques. Una altra vegada, el mateix que el Power BI. En el moment que ho vulguis fer servir per la teva empresa, per la teva, pel teu benefici, d'acord, i que siguin coses privades, al final hauries de pagar llicència. Com la llicència, per exemple, que paguem, i aquí passa un altre, en aquest, en un altre dels aplicatius que fem servir al nostre ajuntament. En aquest sentit, aquest aplicatiu, que és només un exemple, és intern completament. Al ser intern, nosaltres estem pagant una llicència i és un aplicatiu que te mostra quadres de comandament. Cargol de població, per exemple, són diferents quadres de comandament. Triant una miqueta, perquè tira. Vale. Tornarem mentre es carregui. Però bueno, que sapigueu que hi ha diferents. No? Tenim el Power BI, tenim l'Argis que hem vist, tenim el Flourish. Ja deixant una miqueta a banda el tema de la demografia, us ensenyaré un parell d'eines més que fem servir per altres datasets que no tenen a veure amb la demografia, però que crec que és interessant que els pugueu veure. Per exemple, amb les eleccions municipals. Això es carregarà, eh? Ara tornem. Aquí, si aneu a eleccions de Tarragona, veureu doncs, diferents resums. No? El Parlament 2001, destacats, vot per correu, però si anem a les municipals, veurem que tenim un infograma històric. També ha estat fet a partir de dades obertes que les hem graficat de manera que ens ha quedat un infograma que jo crec que és bastant xulo, que són les eleccions que hem fet municipalment a Tarragona. Eleccions el 1979, el nombre de vots, el Partit Socialista, els centristes, Convergència i Unió, independientes. ¿Vale? I a mesura que anem baixant, doncs es va carregant qui va quedar com a alcalde i com va ser la repartició dels vots. Una eina també molt facileta, l'infogram, i que no cal coneixements molt avançats. Clar, això és molt xulo, l'infogram i el Flourish, i són eines dinàmiques, però per mi, si voleu la meva opinió, tenen un petit hàndicap que no té, per exemple, Power BI o Instamaps. I és que les dades són estàtiques. És a dir, si veieu, jo les dades que he reflectit aquí són dades estàtiques. No les estem llegint ni refrescant cada cop. Un cop al mes, un cop al dia, sinó que són estàtiques. Des del 2019 no hi ha hagut més i fins l'any que ve no tornaré a actualitzar aquestes dades. Són eines que et permeten carregar una sèrie de dades però no xuclar d'aquesta API. Se'n recordeu que hem parlat de l'API, tant el Ferran com jo? Són les dades que podem extreure de manera automàtica i actualitzada del nostre portal de dades. En canvi, eines com Microsoft, com Power BI sí que ho permeten això, o Argis. S'actualitzen cada cop que entrem. És a dir, si jo tinc això que està basat en un dataset de persones estrangeres vivint a la ciutat de Tarragona, cada cop que entri aquí s'actualitzarà perquè està xuclant d'aquesta API. Aquí podeu veure l'Atlas, que ja s'ha carregat, d'acord? Una piràmide d'edats, unes zones i districtes, sexes, tal, per nacionalitats... Bé, això és més a nivell intern. Podeu veure, doncs hi ha una sèrie de comandaments que són coses internes i que serveixen altres per prendre decisions. Tenim algunes. Què més tenim? Hem vist Power BI, hem vist l'Argis, hem vist l'Atlas, hem vist el Flourish, hem vist Infogram. Què més tenim? Bé, bueno, repassem una miqueta el Instamaps que ha vist el Ferran. Un altre dels datasets que tenim són les actuacions de la brigada de neteja via aplicació EPP. Us explico. A Tarragona tenim una aplicació Android que tu no te pots descarregar al mòbil que es diu EPP. I a través d'aquesta aplicació tu vas caminant pel carrer i veus que un arbre ha caigut o que un contenidor està molt ple o que algú ha llançat un armari on no l'havia de llançar. Tu te connectes amb aquesta aplicació i li envies un missatge a l'Ajuntament i li dius, escolta'm, aquí hi ha un contenidor que porta, jo què sé, dos dies ple i ningú no la vas a buscar o algú ha fet pintades a la paret de la meva casa. I ho envies. Nosaltres recollim això, enviem a la brigada o a la neteja i ja que hi som, recollim les dades d'aquestes peticions. Anem a entrar aquí perquè... Vale? Totes aquestes són les dades. Per exemple, fixeu, el 1 de gener del 2021, perquè estem al, vale? Al camí del Loreto 36, doncs va haver-hi una, en aquest cas no diu res de la incidència, vale? Però els contenidors de la brossa bruts i deixades al voltant. Veïn cívic. Bueno, com que és lliure cadascú. I el que sí fem, aprofitant que és un mòbil, és recollir d'on ho estan enviant. Òbviament, demanem permisos abans d'això. Com que tenim les incidències, tenim la ubicació i tenim la data, podem fer mapes amb Instamaps.
Podríem fer-ho de la mateixa manera amb Power BI, com hem vist abans, però en aquest cas fem un mapa de les incidències agrupades. Això és Tarragona. Veiem que a mesura que ens apropem, se van distribuint. Tenim 57 aquí, però si ens apropem es va dividint fins que queda una. I quan tenim una, doncs podem veure què és el que passa. On fa falta una impressora, una incidència curiosa. Aquí n'hi ha dues, que podem veure aquesta, que n'hi ha escombros. I aquest mapa, que ja no agrada tant a la vessant política del nostre ajuntament, que és el pols de l'actuació, però concentrats, és a dir, amb més foscor o més foscor. Per què no agrada? Perquè es veuen que hi ha barris on actuen més la brigada o la neteja i hi ha barris on actuen menys. Que de fet no és així, perquè aquí només agafem les trucades que es fan, no tant les actuacions. Però bueno, moltes vegades queda patent que hi ha barris que truquen més o que tenen més incidències i altres que no. Com podeu veure, doncs no deixa de ser una taca molt més concentrada a la part marítima o a la part... I fins aquí les diferents visualitzacions que jo us volia ensenyar. Penseu que en cap cas són visualitzacions complicades de fer. Sempre és relativament senzill. De fet, tenia aquesta tercera pestanya, que si em doneu un rec, 10 segons, per ensenyar-vos com es fa això del Fluris. Perquè veieu i us feu una idea, quan entra el Fluris i es doneu d'alta, aquest gràfic és el que heu vist. La data directament és com un full d'Excel. Tu l'has d'omplir i després demanes el tipus de gràfic i ja t'ho fa. I després el pots incrustar on vulguis, amb l'export incluïs. Però perquè penseu, ostres, tot això del Power Query que ens ha ensenyat el Ferran i tal, això és una miqueta més complicat si vols treure informacions com a tal. Però els gràfics senzills i bàsics com aquest no són gens difícils, com podeu veure. I fins aquí les visualitzacions que us volia ensenyar jo a la meva experiència. I ara, si us sembla bé, li donem pas al David Pastor, us ensenyarà una petita experiència basada en el tema del Power BI. Moltes gràcies, Felipe. Són unes visualitzacions xulíssimes les que ens has ensenyat. Bé, com jo el que faré ara, com ha dit el Felipe, és ensenyar com les dades obertes ens poden arribar fins i tot a explicar una història i podem utilitzar una eina com és el Power BI. Els ajuntaments porten anys avançant en la implantació de l'administració electrònica i en la digitalització dels seus processos, tant en la relació amb la ciutadania, on han implantat o han implantat el registre electrònic, on utilitzen preferentment les notificacions electròniques i les empreses estan obligades a presentar les factures telemàticament, i també en la gestió interna, on han de signar electrònicament i implantar l'expedient electrònic. En aquest context hem sentit moltíssimes vegades que la implantació de l'administració electrònica ens ha de portar a uns ajuntaments sense paper, i si ho pensem, això també és el que diu el sentit comú. Si els ajuntaments digitalitzen tots els documents en paper que es presenten als ciutadans i tramiten els expedients de forma electrònica, el paper ha de desaparèixer de dins dels ajuntaments. Però això és veritat? L'avenç en l'administració electrònica està limitant el paper dels ajuntaments? I aquesta és la pregunta que intentaré respondre amb dades obertes. El primer que ens plantegem és si tenim realment dades per contestar. El Ferran ens ha ensenyat que els ajuntaments publiquen el seu pressupost en el portal de transparència. I si ho pensem, doncs, si el paper realment està desapareixent dels ajuntaments com a conseqüència de la implantació de l'administració electrònica, doncs haurien de gastar menys paper des que va entrar en vigor la normativa d'administració electrònica. Doncs anem a veure-ho. Comparteixo la pantalla. Aquí podem veure el portal de transparència de l'Ajuntament de Palau-solità i Plegamans, el seu pressupost de l'any 2021 desglossat amb la classificació econòmica. També, com ens ha ensenyat el Ferran, els pressupostos dels ajuntaments tenen tots la mateixa estructura. I en aquest cas, pel que ens interessa, preveuen una partida específica per la despesa en material d'oficina, que inclou la compra de paper. En realitat, aquesta partida ens va molt bé, perquè ho volem saber. Perquè si desapareix el paper com a conseqüència de la implantació de l'administració electrònica, no ha de disminuir només la despesa en paper. També ha de disminuir la despesa de tot el material de l'oficina que s'utilitza per tramitar els expedients en paper, com carpetes, clips, grapes, sobres... I tot això està inclòs en aquesta partida pressupostària. Aquesta partida pressupostària la tenim dins de despeses corrents en béns i serveis. Veiem si es carrega. Dins de material, subministraments i altres, dins de treballs fets per altres empreses, i dins de
m'he passat aquí, a material d'oficina. En el cas de l'Ajuntament de Palau, veiem que l'any 2021 van destinar 35.000 euros a material d'oficina, el que vol dir uns 2,38 euros per habitant. Però aquesta dada és la previsió inicial de la despesa, no és el que s'han gastat realment. En el portal de dades obertes tenim un altre dataset, que és la liquidació del pressupost, és a dir, els diners que s'han gastat realment. Aquest dataset inclou dades històriques, per tant, ens hauria de permetre analitzar si la despesa en material d'oficina per habitant ha disminuït des de l'any 2016, que és quan va entrar en vigor l'obligació de tramitar electrònicament. L'anàlisi el faré amb Power BI, que és una eina força popular d'intel·ligència de negoci i, com ha dit el Felipe, doncs moltes coses es poden fer amb la llicència gratuïta. Tot el que faré jo es pot fer amb la llicència gratuïta. El Ferran també ens ha ensenyat que obtenir les dades d'un portal de dades obertes des del Power Query, que és exactament la mateixa interfície que teníem en el Power BI, és molt fàcil, simplement anant a obtenir les dades, dir que ho volem obtenir d'una URL i enganxant aquí la URL. No ho faré perquè aquestes dades triguen molt a encarregar-se, jo ja les tinc carregades. Val? Tant el Felipe com el Ferran ens han ensenyat també que quan tenim un conjunt de dades i el volem treballar, el primer que hem de fer és netejar-lo. Netejar-lo, que vol dir eliminar tot allò que no ens interessa i també veure si tenim totes les dades que ens calen, perquè potser no les tenim totes. Aquí tenim les dades de liquidació del pressupost, tal com ens arriben del portal de dades obertes. Jo, en aquest conjunt, li he fet una sèrie de transformacions que moltes ja les heu vistes, ens les han presentat els companys. Aquí tindríem el dataset ja net, que simplement el que he fet ha sigut eliminar la despesa en totes aquelles partides pressupostàries que no són material d'oficina i m'he quedat amb l'interval que m'interessa, que és el 2016 al 2021. Si el miro, veig, també com li passava al Ferran, que no tinc la despesa per habitant. Tinc la despesa total, però a nivell de comparació entre municipis i a l'hora de treure valors mitjos, m'interessa més la despesa per habitant. I també veig que tinc molts organismes, no només ajuntaments. El que he fet ha sigut importar, com ja hem vist abans, el dataset de dades generals dels ENS i relacionar aquests dos conjunts de dades. Un cop els he relacionat, ja he pogut filtrar les meves dades per quedar-me només amb els ajuntaments. Veieu aquí que només estic veient municipis i he pogut calcular la despesa en material d'oficina per habitant amb una senzilla fórmula. Ara ja tinc totes les dades que necessitem per respondre a la pregunta que ens estem fent. Torno a l'entorn on puc analitzar les dades i aquí analitzar dades amb elements visuals és molt senzill. Tinc aquí tot un conjunt de recursos, també molt semblant als que tenim en Excel i que em permet analitzar les dades. Jo ja ho tinc fet. Us mostraré aquí l'evolució del valor mig de la despesa en material d'oficina per habitant dels ajuntaments de Catalunya. Què veiem aquí? Veiem que la despesa va anar disminuint progressivament des de l'any 2016 fins a l'any 2020. Ho veiem aquí, va anar baixant. I que el 2021 va augmentar un altre cop. Bueno, si ens fixem en la taula de resum que tenim en aquest cantó d'aquí, veiem que en els anys 2015 a 2020 aquest valor mig l'hem calculat per la pràctica totalitat dels ajuntaments de Catalunya, més de 900, però que el 2021 l'estem calculant només amb 5 ajuntaments. Això és una cosa que pot passar molt freqüentment quan es treballa amb dades, que tinguem poques dades per treure conclusions. I aquest seria un cas, és a dir, no podem treure conclusions del que gasten els ajuntaments en conjunt en material d'oficina a partir de les dades de només 5 ajuntaments. Per tant, filtraré aquest valor i el trauré. Vale. Doncs aquí ja tenim el que ens diuen les dades obertes del material d'oficina per habitant, de la despesa en material d'oficina per habitant dels ajuntaments. I és que realment va anar disminuint des del 2016 de forma progressiva, quan va entrar en vigor l'obligació de tramitar electrònicament. Però aquestes dades les puc estudiar una mica més en detall per veure com ha evolucionat aquesta despesa. Power BI incorpora funcions de temps que em permeten comparar dades temporals de forma fàcil. I jo el que he fet ha sigut crear una mesura, que la tinc aquí. Vale? Aviam, que aquí hi ha la fórmula.
És una fórmula molt senzilla i em permet calcular la variació percentual de la despesa en material d'oficina per habitant d'un any a un altre. Aquesta variable jo l'he representat gràficament aquí. I què veig aquí? Doncs veig que de l'any 2016 al 2018 la despesa va anar disminuint en un percentatge semblant, al voltant d'un 6%, però que el 2019 doncs, es va estancar. Podríem deduir doncs, que el que ha passat aquí és que les accions d'implantació de l'administració electrònica que impacten en la disminució de l'ús del paper es van fer durant aquests dos anys, el 2017, el 2018, i que el 2019 ja s'havia reduït al màxim la despesa en material d'oficina, diguéssim, per dir-ho d'alguna manera, estructural. Pensem que sempre hi haurà un ús residual del paper associat a la tramitació, perquè molts, i jo m'hi poso, necessitem imprimir documents, per exemple, per estudiar-los. O hi haurà ciutadans que voldran fer ús del seu dret a tramitar presencialment i necessitarem fer coses en paper encara. Val? Veiem també una altra cosa. Veiem que a l'any 2020 la despesa en material d'oficina va disminuir molt, però moltíssim, un 16%. Bueno, doncs això, com segurament tots esteu endevinant, és conseqüència de la Covid-19, que va obligar a tancar els ajuntaments durant un temps i funcionar de forma 100% electrònica. Val? Veiem que les dades ens expliquen històries. Hem vist el valor mig de la despesa agrupada de tots els ajuntaments, però podríem mirar-ho agrupant-los per franja de població. És un bon criteri per agrupar ajuntaments, perquè els ajuntaments de mides similars tenen les mateixes competències, enfronten problemes similars i, en general, tenen casuístiques semblants. Doncs bé, m'he creat aquí una columna, també mitjançant una fórmula bastant senzilla, que el que fa és afegir o calcular a quin rang de població pertany cada municipi en funció dels seus habitants. Bé, doncs aquí faig la representació que us comentava de la valor mig de la despesa en material d'oficina per habitant agrupada per franges de població i veiem dues coses. Bé, la primera que veiem és que si filtrem per cada una de les franges de població, el comportament en cada una de les franges de població és molt semblant, amb alguna excepció que s'hauria d'estudiar no? en detall, al comportament general que hem vist, que disminueix des del 2016 amb l'entrada en vigor de l'administració electrònica fins al 2020 i que hi ha una disminució important al 2020. Això és la primera cosa que veiem, que es confirma el que havíem vist de forma agregada. I l'altra cosa que veiem és que la despesa en material d'oficina per habitant és inversament proporcional al número d'habitants. Si us fixeu, a la part superior de la gràfica tenim els ajuntaments de menys de 500 habitants, la següent que gasten doncs, de l'ordre del 5,4. Els ajuntaments de 500 a 1.000 doncs, gasten menys, els de 1.000 a 5.000 gasten menys, i així successivament. I això és igual cada any. Val? Doncs això és una altra dada que estem veient. Bé, fins aquí tenim que els ajuntaments de Catalunya han disminuït la seva despesa en material d'oficina per habitant des de 2016. Però podem estar segurs, és una pregunta que ens podem fer, que és degut a l'avenç en la implementació de l'administració electrònica? No és degut a que els preus del paper han caigut molt a l'any 2017 i 2018? Bé, al portal de dades obertes tenim una altra dada que ens interessa per l'anàlisi, que és l'índex de maduresa digital. L'índex de maduresa digital és un indicador que avalua el grau de maduresa digital d'un ajuntament. I entre els indicadors que avalua hi ha la implantació de l'administració electrònica. Quan major és l'índex de maduresa digital d'un ajuntament, això vol dir que té més serveis relacionats amb l'administració electrònica implantats i que més ús en fa. Aquí tenim les dades de l'any 2020. Jo aquestes dades les he portat al Power BI i he mirat sí, bueno, he relacionat les dues taules per poder, també és molt senzill, és simplement arrastrar el camp que volem que uneixi les dues taules, que com us ha ensenyat el Ferran és el codi INE. I un cop tinc les dues taules relacionades, puc fer un gràfic de dispersió que m'ensenyi si hi ha alguna relació entre les dues variables. Les dues variables són l'índex de maduresa digital de l'any 2020 i la despesa en material d'oficina de l'any 2020. Aquí tenim representada la relació entre aquestes dues variables per tots els ajuntaments de Catalunya. Cada boleta seria un ajuntament. He fet servir l'escala logarítmica per tenir en compte la diferència de magnitud que existeix entre les dades. I el que veiem, mirant la recta de tendència, és que hi ha una relació entre el grau de maduresa digital i la despesa en material d'oficina per habitant.
El pendent negatiu ens diu que els ajuntaments amb l'índex de maduresa més gran i que, per tant, han avançat més en la implantació de l'administració electrònica, tendeixen a gastar menys en material d'oficina per habitant. Per tant, i ja per concluir la meva presentació, el que m'agradaria remarcar és que a partir d'un conjunt o de diversos conjunts de dades obertes hem obtingut una informació significativa, que és que la despesa en material d'oficina per habitant ha anat disminuint gradualment des de l'any 2016, que és quan va entrar en vigor la normativa d'administració electrònica, i que els ajuntaments més avançats en implantació de l'administració electrònica tendeixen a gastar menys en material d'oficina. I si unim aquestes dues informacions, doncs podíem contestar la pregunta que ens fèiem a l'inici, doncs que sí, que l'avenç en l'administració electrònica com a mínim sembla que està eliminant el paper dels ajuntaments. I això és tot per la meva part. Passo la paraula al Ferran. Moltíssimes gràcies, David. Realment, doncs, jo crec que la teva experiència, que acaba tancant doncs, el cicle de tot el que hem anat explicant, ha anat ja directament a una anàlisi concret i, a més, amb un nivell de detall molt, molt, molt interessant i partint tot d'aquella dada que teníem publicada en el portal de dades obertes de pressupostos, i d'aquí hem pogut estirar una anàlisi com el que ens has expressat. Per tant, moltíssimes gràcies per la teva experiència. Crec que ha sigut molt realment interessant per tots. Només estem fora d'hora perquè hem arribat almenys a dos quarts en punt. Dir-vos que, evidentment, donar les gràcies a tots els assistents. Tota la informació, aquest vídeo estarà gravat i, per tant, el podreu tornar a veure si us interessa compartir-lo. Hem anat donant resposta absolutament a totes les consultes pel xat. Estan publicades totes les preguntes. Hi ha hagut una 14 preguntes doncs, que hem anat donant resposta i que, per tant, no les teniu compartides i són visibles. Sí que ens n'hem quedat una molt tècnica que la contestarem i la publicarem en el portal de suport del blog, però estan absolutament totes contestades. Només dic que aquells ens, nosaltres el portal de dades obertes l'oferim als ens locals de Catalunya, per tant, qualsevol ens local que utilitza el portal de transparència té per defecte un portal de dades obertes, però aquells ens que estigueu interessats a més a poder fer el que han fet l'Anna i l'Eura o el que està fent el Felipe també de carregar dades pròpies i poder-les mostrar de manera oberta, sapigueu que ens feu la sol·licitud del servei i podrem doncs, oferir-vos-el. Simplement acabo amb una pregunta que acaba d'entrar ara mateix, que demana si les dades que es publiquen a la Generalitat i les que tenim nosaltres són les mateixes. Nosaltres les sindiquem cap allà, les federem. La informació que surt en el portal de dades obertes global, el que heu vist d'endeutament o de pressupostos o de subvencions, cada nit també des de la Generalitat ho estiren. Nosaltres ho publiquem, ho tenim federat i d'aquí també va al datos.gov o se'n va al portal de dades europees a europeu. Federem la informació i, per tant, el camí és que tota la informació global que generem va cap allà. L'específica de cada ens, i treballem també en federar-la. Però d'entrada, tots aquests conjunts de dades globals que hi ha i que heu vist estan allà i, per tant, estan també a la Generalitat perquè, en el fons, la informació que se'n nodreixen és del nostre propi font de dades, la nostra ETL i la nostra informació que anem a buscar en multitud de llocs. Simplement, amb totes les respostes donades del xat, donar-vos altra vegada les gràcies i estem a la vostra disposició. Podeu contactar des del portal de suport de l'OC. Qualsevol dubte serà tres per l'equip de govern obert i, per tant, doncs, us animem a que us hagi agradat la sessió i que vulgueu publicar dades i fomentant aquí doncs, la reutilització de les mateixes. No? Perquè, a part que és un element que ens aporta transparència, ens aporta publicitat activa, és un element que a nivell de reutilització de dades i per cobrir també doncs, amb els aspectes legals cada vegada anirà a més. Sense més, moltíssimes gràcies a tots els ponents que heu participat i que us agraeixo moltíssim doncs, la vostra dedicació i a la Carme, evidentment, doncs, que ha estat aquí darrere, així com l'Àstrid, la directora, doncs, la participació. Moltíssimes gràcies.